Ah, sí? Ja podria començar? Ja. Sí? Unes capses, petites capses, capsetes totes igual. N'hi ha de blaves, n'hi ha de grogues i una de color vermell. Capsetes de tiqui-taqui, totes són totes igual. Hi ha metges, hi ha jutges, hi ha homes molt importants i tots són posats en capses, capsetes totes igual. Capsetes de tiqui-taqui, totes són totes igual. Hi ha metges, Hi ha jutges, hi ha homes molt importants i tots són posats en capses, capsetes totes igual. Capsetes de tiqui-taqui, totes són totes igual. Lai-la-lai-la, lai-la-lai-la, la-la-la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la-la. Capsetes de tiqui-taqui, totes són totes igual. Unes capses, petites capses, capsetes totes iguals. N'hi ha de blaves i de grogues i una de color vermell.